L'11 de juliol de 2010 ja és una data històrica per a l'esport espanyol. El d'ahir fou un dia molt intens per als aficionats al futbol. Bé, per als aficionats i també per als qui no ho són tant. El triomf de la selecció espanyola al Campionat del Món de Sud-àfrica també es va viure amb molta alegria a Sueca. Vegem, si no, l'eufòria amb què els centenars de presents a la plaça de l'Ajuntament celebraren l'històric gol d'Andrés Iniesta a Holanda quan estava a punt d'acabar-se la segona part de la pròrroga. Fins a altes hores de la matinada continuaren les celebracions. Els masclets, les traques, les trompetes, els claxons dels cotxes i sí, el Waka Waka de Shakira formaren la banda sonora d'esta nit d'estiu. El roig i el groc van tenyir Sueca en una velada que molts, grans i menuts, tardaran en oblidar. Virtudes Cuevas, la suecana exiliada a França després de la Guerra Civil Espanyola i que va sobreviure a un camp de concentració nazi a Alemanya, fou soterrada divendres passat, com era el seu desig, al poble que la va veure néixer fa 97 anys. Al cementeri municipal tingué lloc un senzill acte que va servir per donar l'últim adeu a tota una lluitadora. Amb el fèretre cobert per la bandera republicana, Virtudes Cuevas ja reposa en companyia de les restes del seu home, que va faltar fa ara 19 anys. En el soterrar, el professor de trompeta suecà Modest Nicolás va interpretar l'himne de la República o himne de Riego, així com les notes de la Internacional. Després de llegir uns versos de Vicent Andrés Estellés, l'alcalde de Sueca, Joan Baldoví, li va imposar a Madame Carmen, nom que adoptà quan col·laborà amb la Resistència, la insígnia d'or de la ciutat. Vora 200 esportistes prenen part ahir en la 7a edició de la travessia entre el Perelló i les Palmeres, prova organitzada pel Club de Natació de Sueca. Ni tan sols l'alcalde de Sueca es volgué perdre esta cursa que consta de 2.500 metres a mar oberta. Les condicions d'enguany foren immillorables, ni ones ni fortes corrents. A la fi, el triomf fou per a Mateo Pesquer del Club Natació Benidorm, que es va imposar per pocs metres a Víctor Moreno, guanyador 5 vegades de la prova, i que esta vegada va acariciar la 6a. El tercer lloc fou per al júnior suecà Héctor Soriano, del Club Natació Ferca. En xiques, la victòria fou per a la noruega Trine Ostervold. Belén Baidez, del Club Natació Almansa, va ser segona, mentre que Sílvia Martí acabà tercera. I Sueca va acollir dissabte passat la primera trobada de bandes de música, un esdeveniment impulsat per la Regidoria de Cultura i que va servir per veure juntes les dues societats musicals del poble, la Unió Musical i l'Ateneu Musical. Les 4 bandes participants desfilaren d'una en una des del parc de l'estació fins a la placeta Fonda. Una vegada allí, cadascuna va oferir el seu repertori als presents. Feia més de 12 anys que la Unió Musical i l'Ateneu Musical no compartien escenari. L'última vegada fou l'1 de febrer de 1998 amb motiu d'un concert organitzat per la Junta Local Fallera al Centre Municipal Bernat i Baldoví. Eixe dia es va gravar un CD amb peces del mestre Serrano que fou distribuït amb el llibret col·lectiu de Falles. Dissabte passat, a banda de les dues bandes de Sueca, participaren també la Unió Musical Portenya del Port de Sagunt i la Unió Musical de l'Horta de Sant Marcelí de València. Amb música acabem, tornem a més notícies el dimecres. Bona vesprada.